Aquest mes de novembre, Gremicat ha participat a les jornades de YouthTime. YouthTime és una associació internacional d'assessories i Gremicat hi pertany. Aquest any l'han pogut celebrar presencialment a València i ha sigut una gran alegria poder saludar a tots els companys, ja que durant l'últim any i mig, degut a la pandèmia, vam tindre que celebrar les jornades per via telemàtica. Aquestes jornades són molt positives degut als intercanvis d'experiència entre els professionals i també a veure les novetats que hi ha en el sector. Una de les principals novetats per aquest any és la transformació dels despatxos professionals, principalment amb el tema de la digitalització que s'ha accelerat degut a la pandèmia. Però qualsevol transformació, i no serà menys en els despatxos professionals i a les assessories, hi ha una part importantíssima i bàsica: les persones. Qui forma les empreses? Les persones. Qui dirigeix les empreses? Les persones. Qui treballa a les empreses? Les persones. Qui són els clients i els proveïdors d'una empresa? Les persones. Qui diferencia a les empreses? Les persones. A Gremicat tenim un equip de persones preparats professionalment i apoyats tecnològicament per donar servei als nostres clients. A Gremicat escoltem i avancem amb els nostres clients.